Bon dia altre cop per quarta vegada en aquesta secció de vídeos sobre morfologia. Perquè sí, no sé si ho havia dit, però aquests vídeos van de morfologia. Si parlem de morfemes, morfologia... Tot lliga, no? L'últim dia vam parlar de morfemes lèxics. Però el món no s'acaba aquí. En català tenim dos tipus de morfemes més, els morfemes derivatius i els morfemes flexius. I en aquest cas, el nom també ens dona moltes pistes del que són. Els morfemes flexius fan que les paraules es flexionin. Bravo, Aida! Vull dir, fan que es modifiquin una mica, però en essència segueixen sent les mateixes paraules. Per exemple, nen, nena, nens, nenes, totes aquestes coses que hem afegit a nen són morfemes flexius. Els morfemes que serveixen per convertir una paraula en femenina o en plural són morfemes flexius. El tema és que nen, nena, nens, nenes en realitat és com si fossin una mateixa paraula. És com si tu et poses el pijama, després et poses la disfressa de carnaval i després et poses el xandall per fer educació física. T'hauràs canviat de roba però tu seguiràs sent la mateixa persona. Doncs aquí passa igual. Els morfemes flexius són com la roba que les paraules es posen i es treuen, però les paraules segueixen sent les mateixes. De fet, si busqueu un nen al diccionari veureu que hi posa nen, nena. Això és perquè nen i nena es consideren la mateixa paraula. Si no, hi hauria una entrada per nen i una altra per nena. Un altre tipus de paraules a les quals se'ls afegeixen morfemes flexius cada 2 per 3 són els verbs. Camino, caminava, caminaré, caminarem, caminareu... Aquestes coses del final dels verbs són morfemes flexius, també. Són roba que posem i traiem el verb caminar. M'explico? Els morfemes derivatius, però, no són com una roba que les paraules es posen i es treuen. Com aquell qui diu, els morfemes derivatius serveixen perquè les paraules tinguin fills, perquè criïn. O sigui, perquè d'una paraula en derivi, en neixi una de diferent. Deriven paraules noves, morfemes derivatius... Sí? Exemple, quan a motor se li afegeix itzar, neix una nova paraula que és motoritzar. Del nom motor neix el verb motoritzar. I a vegades els fills de les paraules tenen altres fills. Del verb motoritzar en surt el nom motorització. Aquestes coses d'aquí, itzar i sió, són morfemes derivatius, perquè fan que d'una paraula en surti, en derivi una altra de nova. Mireu que al diccionari hi ha una entrada diferent per cadascuna d'aquestes paraules. Tenim motor per una banda, motoritzar per l'altra i motorització per l'altra. I així com a dada, hi ha morfemes derivatius que es posen davant de les paraules. Al verb fer se li pot afegir el morfema derivatiu re i aleshores surt refer. O se li pot afegir el morfema derivatiu des i aleshores surt desfer. I amb els verbs fer i desfer es creen dites meravelloses com fent i desfent, aprenent. Però no parlem de dites avui, parlem de morfemes. Els morfemes derivatius que es posen davant de les paraules són els anomenats prefixos. Re i pre són prefixos. I els que es posen darrere de les paraules són els anomenats sufixos. Itzar i sió són sufixos. O sigui, que a part dels morfemes lèxics que vam veure l'altre dia, hi ha uns morfemes que es diuen flexius i uns morfemes que es diuen derivatius, que es divideixen en prefixos i sufixos. Ens queda molt poc per acabar de xerrar de paraules i morfemes, però com que no vull que us agafi gaire mal de cervell, no acabarem avui. Farem la rematada final al proper vídeo. A reveure! Suposo que a hores d'ara ja us heu enfotut del meu a reveure com a 50 milions de vegades i em sembla normal, la veritat. Però és que, xica, d'alguna manera m'he d'acomiadar, no?